Els Jocs Olímpics es diuen així perquè passaven a una ciutat anomenada Olímpia. Hi anaven atletes de tot Grècia i, entre altres proves, s'hi feien curses a peu. Apenats! Estos! Sus! Ja no funciona? No va bé, no dispara. S'han callat, això. Déu de pistola! No hi ha una pistola, bromes? No va bé, t'ho dic. El 1896, un francès molt aficionat a l'esport, Pierre de Coubertin, va fundar els Jocs Olímpics moderns. Estava convençut que podien servir per millorar l'amistat entre tots els països del planeta. Per això es va inventar el seu símbol, 5 anells de colors que representaven els 5 continents. Des de llavors, els Jocs Olímpics es van celebrar cada 4 anys a una ciutat diferent i van anar agafant cada vegada més pes a l'àmbit internacional. Aquest lot és un desordenat. Sempre se deixa les coses per mig. És que de veres, ja haig d'anar retirat darrere seu, vinga, ordenar tot el que ell desordena. És un lot mal criat. Enguany, a París, hi haurà 45 disciplines olímpiques. S'estrenen el monopatí, el surf, l'escalada i el breakdance. Els Jocs van néixer amb el lema més ràpid, més alt, més fort, perquè no hem d'oblidar que era l'època de la revolució industrial. Però avui sabem que si no anem tan de pressa, no saltem tan alt o no som tan forts, tampoc passa res. El que és important és fer esport sense passar-se, per estar sans.